El rendimiento académico de los jóvenes es mejor si se practica deporte de forma competitiva, según el estudio realizado por la profesora ayudante de la Universitat Jaume I de Castellón, Ana Capdevila Seder, entre 313 adolescentes de segundo ciclo de enseñanza secundaria obligatoria de todos los centros educativos de Castellón de la Plana, de los cuales 124 eran deportistas, con una dedicación mínima de 10 horas a la semana, y 189 no deportistas. Els esportistes, com s'ha pogut demostrar també a l'estudi, són millors estudiants que els no esportistes. Els esportistes, a més, són esportistes de competició i que entrenen un mínim de 10 hores a la setmana, que és una ocupació molt important del temps lliure. I s'ha pogut demostrar que l'esport afavoreix el rendiment acadèmic, perquè treuen millors notes que els no esportistes de la seva mateixa edat i, a més, tenen millors hàbits d'estudi. Això vol dir que al fer esport, probablement, com tenen menys temps per a dedicar a estudiar, se l'han d'organitzar millor. Los principales resultados de la investigación muestran que el perfil con mejor rendimiento académico corresponde a estudiantado de sexo femenino que estudia en centros privados o concertados, practica deporte incluso de forma competitiva y tiene padres con estudios superiores que practican deporte. Las conclusiones evidencian que este alumnado cuenta con mejores hábitos de estudio. Han tret millor nota en la part de planificació del temps per a l'estudi i també en l'actitud que tenen cap als estudis. Ells estan més motivats a estudiar i tenen més clares les raons per les quals volen estudiar i aprofiten millor aquestes hores lliures molt poquetes que tenen al dia per a poder estudiar i per això tenen millors hàbits i això els ajuda també a tindre millor rendiment acadèmic. Per tant, si comparem els dos grups, esportistes i no esportistes, es pot veure que els esportistes treuen millors notes, però segurament a causa de que tenen millors hàbits d'estudi perquè es planifiquen millor aquestes hores que no dediquen potser a l'oci sedentari, que el grup de no esportistes consumís més hores d'oci sedentari i els esportistes els canvien pels entrenaments i per estudiar més o organitzar-se més. Otra de las conclusiones destacables ha sido la influencia que la práctica del deporte de los progenitores tiene en el rendimiento académico de los hijos. La família resulta molt important perquè es va demostrar que quan la família practicava esport, els alumnes, en general, no sols els esportistes, tots els adolescents que es van estudiar, també traien millors notes. El fet que la família sigui esportista també contribueix a que l'alumnat siga millor estudiant. També, per altra banda, la família és important perquè quan els pares practiquen esport n'hi ha quasi un 85% de fills que també practiquen esport. Per tant, la família resulta molt important per a la pràctica esportiva i també per al rendiment acadèmic. Esta influencia no solo se proyecta en la práctica deportiva, sino que juega un papel fundamental a la hora de facilitar que chicos y chicas puedan compaginar las tareas de estudio y deporte. La família, com s'ha pogut demostrar a la tesi doctoral, té un paper molt important per als adolescents esportistes perquè els ajuda a poder compatibilitzar les dues tasques, estudis i entrenaments. Es va fer un estudi on la implicació de la família en transport, alimentació, descans i altres aspectes resultava molt important per al rendiment acadèmic dels esportistes, de forma que quan més s'implica la família, millor és el rendiment acadèmic de este grupo de adolescentes. El estudio ha servido como base para la tesis doctoral presentada por Ana Capdevila en la UJI con el título El rendimiento académico de adolescentes de segundo ciclo de ESO, diferencias entre deportistas y no deportistas, dirigida por el profesor de didáctica en la expresión corporal y director del Servicio de Deportes, Carlos Hernando, que le ha servido para alcanzar el grado de doctora.